Comencem aquesta segona volta després d'haver fet la primera força bé. Comencem amb aquest partit de Bros Bàsquet, un partit que ja a la prèvia de quan jugàvem a casa us deia que és un equip candidat a classificar-se pel top 16, un equip que fa molt bon bàsquet. Ha aconseguit les seves dues últimes victòries en els dos darrers partits, crec que està en una línia ascendent també de resultats. Un equip que a casa juga molt bé, amb molt bon ambient amb el seu públic. Lògicament, Nachvar és un jugador que amb les dues competicions té 20 punts de mitjana. És un jugador especial que ocupa posició 3 i 4, que és molt gran i que el tipus de manera de notar que té és molt difícil de defensar. Gibson penso que és un americà de primer nivell, amb molt bon contra 1 a les dues mans, amb molt bon tir exterior, que té moments brillants dins de partit, i després tant Gabel com Jacobsen li donen aquesta continuïtat del bon joc, del saber estar. Crec que tenen interiors força interessants en quant a la seva capacitat física, la seva capacitat d'entrega, el seu dinamisme, la seva força, no? Com són Firbes, com és en Latavius Williams, o penso que tenen un equip força, força interessant i que ens posarà les coses molt difícils, segur. És evident que aquesta segona volta tenim tres partits fora de casa, tres camps molt difícils, com són Partizan, Besiktas i aquest de Bros Bàsquet. Avui comença aquesta segona volta i la veritat és que ens faria molta il·lusió guanyar aquest partit.